En primer lloc, molt bona tarda a tothom que heu vingut, tant els mitjans de comunicació que sempre responeu a la crida que fem per explicar-vos coses, com a tota la gent que ens acompanya. Avui és una roda de premsa una mica especial, que la convoquem diversos grups que d'alguna manera ja fa molts anys que estem en el territori defensant el delta i defensant que s'ha de portar aigua i sediments fins al final. És una roda de premsa després que el govern espanyol i la Che van publicar el dia 24 els esquemes de temes importants. Això està dins de la planificació hidrològica que els obliga la Unió Europea a fer. I ara una mica és la revisió del pla que tenim actualment vigent aquí a l'Ebre i de cara a fer el pròxim pla que serà a partir de l'any 21, que és l'any que ve. I és una mica com la revisió de les coses que se poden canviar i n'hi ha un període, uns mesos, per presentar al·legacions a lo que ells han tret ara, publicat al BOE. Una vegada vam veure el dia 24 el que havien tret, els ETIs, que se diu que és l'esquema provisional de temes importants, vam veure que, com sempre, d'alguna forma continuava la mateixa política del pla que ja tenim vigent en aquests últims plans i que tenim vigent actualment, on no se contempla que el delta de l'Ebre té problemes, on no se contempla la regressió ni la qüestió dels sediments. I bé, front a tot això que vam veure que era un problema molt greu i que no veiem que la Che estava disposta a canviar en el pròxim pla que trauran, vam decidir parlar-nos tots, totes les associacions i plataformes, i convocar avui la roda de premsa per explicar-vos què és el que pensem dels ETIs i què és el que pensem fer, que serà tot el que tenim al nostre abast per intentar que la Che canvie el nou pla hidrològic que traurà i que el Ministeri canvie la manera de fer la política hidrològica a l'estat espanyol i, evidentment, a l'Ebre, que és en concret el que ens porta avui. Front a tot això han fet un document, han fet una declaració, que jo la llegiré en un moment, en la qual estem tots d'acord. I després ells vos explicaran coses concretes. Això és una declaració així una mica general i ells ja explicaran coses concretes sobre l'esquema provisional de temes importants. Les organitzacions socials i grups ecologistes que convoquem aquesta roda de premsa, Plataforma en Defensa de l'Ebre, CEO BirdLife, Campanya pels Sediments, Ecologistes en Acció, GPEC, Ecologistes de Catalunya, Associació de Voluntaris del Parc Natural del Delta de l'Ebre i Picampall, davant de l'esquema provisional de temes importants publicats al BOE el passat 24 de gener del 2020, volem fer pública la nostra posició. De l'anàlisi que fa la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre sobre la situació actual del delta de l'Ebre i els diversos problemes que aquest pateix, manifestem que el delta de l'Ebre s'ha format pels sediments aportats pel riu al llarg de la seva història. En el moment que deixen d'arribar, comença la seva regressió física, com s'evidencia cada cop més. Des de fa més de 50 anys que el delta pateix per la falta de sediments que es queden retinguts als embassaments que hi ha a la conca de l'Ebre. És un fenomen estudiat per molts científics, però la Che, en els actuals ETIs, en fa cas omís i ni tan sols es planteja destinar recursos per resoldre aquest problema generat per la seva nul·la gestió dels sediments. Del problema de la subsidència, els ETIs en parlen de dades topogràfiques d'alta precisió que poden servir per analitzar si hi ha subsidència i poder-la quantificar. Parla d'estudis que existeixen sobre la quantitat de sediments que se necessiten per reparar aquesta possible subsidència, però al final la seva conclusió és que la subsidència és inexistent. La negació tàcita per part de la Che del problema de la subsidència, fenomen comú a tots els deltes del món, contrasta amb els estudis tècnics fets des de fa dècades sobre el delta. Sense acceptar el problema, difícilment es podran buscar solucions.
Respecte a les espècies invasores, reconeix que és un greu problema al Delta de l'Ebre i que poden tindre un gran impacte ecològic, social i econòmic. Després de nombrar les més importants, tan sols diu que cal desenvolupar xarxes de detecció precoç i fer una coordinació a escala nacional, sense cap altra mesura realment efectiva per resoldre aquest problema. Després del temporal Glòria i el gran impacte que ha suposat per al Delta amb l'entrada d'aigua del mar uns 3 quilòmetres terra endins, el trencament de la barra del Trabucador uns quants quilòmetres i la reculada de gran part de la costa, especialment a la zona de l'illa de Buda i la platja de la Marquesa, després d'analitzar els ETIs publicats per la Che i el Ministeri de Transició Ecològica, les organitzacions aquí presents volem expressar: 1. El Delta de l'Ebre és un espai únic que té les màximes figures de protecció com són Zona Ramsar, LIC, ZEPA, Xarxa Natura 2000, Reserva de la Biosfera i per això les administracions tenen l'obligació de coordinar-se per posar en marxa les accions necessàries per preservar-lo. 2. És un espai molt estudiat i diagnosticat. Tots els estudis indiquen la manca de sediments com l'origen de la situació actual. Considerem que ja és hora de fer proves pilot per mobilitzar sediments com es porta reclamant des del territori. Aquestes proves permetrien ampliar els coneixements per resoldre el problema. Això no exclou l'adopció d'altres mesures a més curt termini. 3. L'única manera d'estabilitzar el delta és revertir la subsidència i reforçar el talús de sorra al voltant de la costa, i això només es pot aconseguir aportant sorra i llims fins a la plana del Taica i el mar. 4. També s'han d'anar fent actuacions puntuals a llocs concrets de la plana del Taica, com camins de guarda, talussos, aiguamolls, dunes i zones naturals a la costa, per anar reforçant-la i amortir l'impacte de les tempestes marítimes. 5. La forma més eficaç de lluitar contra les espècies invasores és augmentar el cabal d'aigua i de llims circulants, que aconseguirà una aigua menys transparent i farà que els animals invasors tinguen més problemes per expandir-se. 6. Exigim a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebro, com a autora dels ETIs, i al Ministerio para la Transición Ecológica, com responsable, una moratòria de les hectàrees de regadius previstes als plans hidrològics de Conca i de les noves obres i embassaments. Si el problema actual del Delta de l'Ebre és per la gran regulació que s'ha fet a la Conca aquest últim segle, pensem que ja comença a ser hora d'anar revertint aquesta tendència. Demanem a les institucions ebrenques que estiguen atentes a la tramitació de les ETIs i a aquest nou pla hidrològic de l'Ebre, perquè serà la norma bàsica que decidirà en quina situació quedarà el delta. Que activen tots els mecanismes necessaris per assegurar que la normativa final reflexe la situació real en què es troba el delta de l'Ebre i s'aporten solucions definitives per a la seva conservació. Terres de l'Ebre, 11 de febrer de 2020. Bé, ara això és la declaració que han fet i ara vos parlarà Susana de la Plataforma en Defensa de l'Ebre. La roda de premsa, com Matilde ha dit, naix per la necessitat de donar una resposta a la planificació hidrològica que està tirant endavant en aquest moment la Confederació en l'esquema de temes importants. Com ha dit Matilde, l'esquema de temes importants és un pas de la planificació del cicle 2021-2027 que comença 3 anys abans, primer en la primera redacció, diguéssim, dels documents. I el primer document que es redacta per a la revisió d'un pla és, en aquest cas, l'esquema de temes importants. Això és, cada 6 anys vos expliquem el mateix. Vull dir, això ja us ho hem explicat 3 vegades, però no és que siguéssim redundants, és que la planificació és cada 6 anys. Llavors, és el moment de definir quins són els temes importants de la Conca i quins seran els criteris que tindrà en la planificació. Llavors, quan va aparèixer l'esquema de temes importants, va coincidir... L'esquema de temes importants té 18 fitxes, 18 punts, diguéssim, que es consideren importants, que va des de cabals ecològics, temes de contaminació, temes de demanda, temes d'espècies exòtiques, reserves naturals, fins a 18.
I un dels punts importants i específic és el Delta de l'Ebre. És la fitxa número 9, que té un enunciat una mica grandilocuent, diu «Hacer más resiliente el Delta del Ebro y su costa para garantizar la pervivencia de sus valores sociales y ambientales». Llegeixes això, aquest enunciat, i dius, que bé, no? Vale. Vull dir, com a enunciat i declaració d'intencions sembla bona, no? El problema és quan entres al detall d'aquests documents. I ens torna a passar el que ens ha passat en tots els cicles de planificació. Els enunciats tenen un caire, si només fas la lectura de l'enunciat i la declaració d'intencions, en cap moment podem dir que sigui dolent, però quan tu llegeixes el contingut i entres en el detall és quan t'adones de la perversió. Llavors, jo després, si voleu, vos enviaré el punt número 8 perquè vos mireu vosaltres en detall i vosaltres que, com a periodistes, traguéssiu també les vostres pròpies conclusions. Però comença negant, o sigui, dient que l'Ebre és un dels deltes menys vulnerables que tenim. De 48 deltes menys estudiats, està en l'ordre 39. És a dir, hi ha 38 deltes al món que estan més malament i, per tant, d'alguna manera ens està dient de què us queixeu, no? O sigui, tàcitament ens estan dient això. Perquè, clar, quins són els criteris que s'utilitzen per analitzar la vulnerabilitat d'un espai? Són criteris econòmics, de població, si hi ha deltes que estan habitats, i clar, evidentment, si un delta està habitat me refereixo que hi ha una gran ciutat, doncs té un impacte molt més gran econòmicament que no si és un tros de terra, però és un criteri merament econòmic. Si hi ha hagut extraccions de petroli, si hi ha hagut, no sé, 1.000 coses, 1.000 paràmetres. O sigui, però no té en compte que estem parlant de la desaparició física d'un espai natural. D'un espai natural que no té un criteri, no és menys important que els 38 anteriors. Llavors, no sé quins criteris, com s'haurà de fer aquesta revisió de criteris, però potser no podem comparar els criteris d'un lloc a un altre, perquè cada lloc té el seu. I per tant, negar des de la Confederació o donar-li, ningunejar d'alguna manera el valor d'aquest delta i la vulnerabilitat del delta és una manera, des del nostre criteri o des del nostre punt de vista, de negar la necessitat de fer res. Però no és només això. Vas llegint i és un fet evident que la subsidència existeix, i existeix perquè en tots els deltes del món existeix. El nostre delta no és diferent a la resta de deltes del món. Però si nosaltres llegim el que diu la fitxa dels ETIs, el primer que ens diu que no hay un acuerdo, no hay consenso en la subsidencia del delta. Ho diu tàcit aquí, us ho llegiré textualment. Con respecto a la subsidencia, no hay un consenso con la comunidad científica sobre su proceso, con unos valores que s'estimen entre 1 i 3 mil·límetres. És a dir, com si no tinguéssim clar al territori entre el món expert que hi ha subsidència. I si seguim llegint, parla tota l'estona, o sigui, va dient, fent incidència com si això pot ser un error de mesura, perquè pot ser un problema de detecció, encara s'està estudiant. Llavors, això, per a nosaltres, és una manera de negar que hi ha realment un problema. I, com ha dit Matilde, si tu negues que hi ha un problema, no podràs trobar mai una solució. Però, per a nosaltres, el punt més escandalós és un punt que per mi és vergonyant totalment, que diu: en un estudi fet per la Che l'any 2014 i que ja esmentava en els plans anteriors i que nosaltres ja vam denunciar i que, per lo vist, no ha servit de res denunciar-ho, se comparan los datos de dos referencias topográficas en el canal de la margen izquierda del delta del Ebro a la altura de la isla de Gracia y a la altura del inicio del brazo de Migjorn, concluyéndose que en el periodo comprendido entre 1927 y 2012 no se registra un proceso de hundimiento por subsidencia. Això ho fica l'esquema de temes importants que ha de parlar de les problemàtiques que tenim a la conca de l'Ebre i planificar per resoldre aquestes problemàtiques. O sigui, això tàcitament està dient-nos que no tenim un problema, és que ho està dient textualment, però és que el paràgraf següent fa referència a un treball que és sobre la creació, un treball que va fer l'Ebre Admiclin, dins la gent de l'IRTA, que explicava que per el conreu per a creació de matèria orgànica pot créixer la superfície, pot créixer en el moment
creix uns centímetres, i això és el paràgraf següent que diu obteniéndose una tasa de acreción de 1 a 1,5 centímetres a l'any. És a dir, si tu llegissis aquests punts un darrere de l'altre i no ets alguna persona que està una mica versada en el tema, el primer que penses és de què es queixen aquesta gent, si és que a més n'hi ha 38 deltes davant que estan més preocupats. Doncs bueno, jo me sembla, des del nostre punt de vista, creiem que el Delta de l'Ebre es mereix tot el respecte de la Confederació Hidrogràfica i el treball de la Confederació Hidrogràfica per resoldre el problema que la seva gestió ha ocasionat en els últims 60 anys. O sigui, l'acumulació de sediments als embassaments és una realitat que també hem pogut constatar en este període del temporal Glòria, perquè hi ha un munt d'experts que fins ara no havíem sentit donar la veu pública, que a les xarxes socials han parlat de que hi ha sediments als embassaments i que cal mobilitzar-los, i que el Delta de l'Ebre es mereix, que necessita aquests sediments. Llavors, si la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre no ha de fer aquesta planificació i només l'ha de fer de cara a acontentar uns usuaris molt concrets, és que aquesta confederació no és la confederació necessària per planificar tota la conca de l'Ebre. Perquè el Delta de l'Ebre, abans, quan es va fer la confederació, els rius s'acabaven en este pont per a la confederació. Però des de la directiva marc l'any 2000, el riu s'acaba al Delta de l'Ebre. I per tant, si la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre no és l'òrgan que ha de velar des del pont del tren fins al Deltebre, potser és que hauran de fer canvis. I aquí el Ministeri té la responsabilitat de fer canvis dins d'aquesta pròpia administració, perquè no hem d'oblidar que la Confederació és un òrgan que depèn del Ministeri del MITECO en aquest moment. I per tant, qui és l'òrgan superior a la Confederació és el Ministeri, i ha de ser el Ministeri qui ha de fer que la Confederació faci de planificador de tota la conca, fins al Deltebre, no fins al Pont Roig. I bueno, jo crec que això era el que jo volia dir, que no ho he llegit, però bueno. Ara Josep us parlarà de més propostes que podem tenir conjuntament els grups que estem en aquesta taula, i una d'aquestes, per cert, en l'esquema de temes importants, ara que m'ha vingut al cap, també nega conèixer els treballs que s'han fet i propostes que s'han fet des de la Generalitat per a la mobilització de sediments. Això és fals. La Generalitat ha fet arribar aquests treballs al Ministeri i per tant els té. Igual que té altres treballs que estan en xarxes públiques que són d'experts que han publicat a les universitats o altres centres de treball. Per tant, si la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre no ha tingut en compte els treballs fets des de la Generalitat en quant a la mobilització de sediments, no ha sigut perquè no els tingués a l'abast, sinó perquè no ha volgut. I això ha de quedar clar. I bueno, jo aquí s'acabaria el meu... per l'últim, és que és el que té... Mira, creiem que aquesta fitxa, este punt número 9, que és important per a les Terres de l'Ebre, però que també és important per a tota la conca, es mereix un debat públic de la Confederació amb els experts que entre tots poguéssim aportar, que estiguen en un sentit o en un altre. I en les properes setmanes o mesos, perquè això faltarà veure en quin context ho podem fer, els emplaçarem a fer un debat públic entre Confederació i el món expert. Perquè no pot ser que un document que ha de ser l'inici de la planificació de tota la conca per als propers 6 anys, fins al 2027, tingui els mateixos errors que han tingut els dos precedents i que han costat que la pròpia Comissió Europea estigui qüestionant els plans de conca de els espanyols. No entenc això. Bona tarda. El tema de l'esquema provisional de temes importants és per a un pla hidrològic que entraria en vigor l'any 2021, no? També és important que remarquéssim que ara s'estan debatent els pressupostos a Catalunya i a Espanya i que
els plans que hi han vigents i en les propostes que han presentat, que ja han sigut aprovades als ajuntaments de les Terres de l'Ebre, al Parlament de Catalunya i al Congrés dels Diputats espanyol, els governs ja poden destinar partides als pressupostos per a treballar la qüestió dels sediments. Això ho vam presentar el divendres passat a Amposta i cal remarcar-ho, no cal esperar al proper pla hidrològic, que és un marc important, com ha explicat Susana, on s'han de contemplar coses que ara mateix no estan contemplades i estan tergiversant diversos estudis i deixant de citar uns altres. Però ara mateix ens trobem en un moment polític també molt important, que és l'aprovació de pressupostos. Llavors és superrellevant que tinguin en compte, per exemple, el pla de gestió de sediments de tota la conca de l'Ebre, la prova pilot de transferència de sediments cap al delta, l'anàlisi, un projecte de reparació de les comportes de fons de la presa de Riba-roja i els anys posteriors la posada a punt d'aquestes comportes, l'anàlisi en profunditat dels sediments, la composició dels sediments, la quantitat, la ubicació als embassaments de Riba-roja i de Flix, perquè sense aquests estudis, que ara els governs ja tenen poder per a tirar-los endavant, sense aquests estudis sempre estem en un bucle, en el mateix debat, i no avancem. Portem 20 anys al mateix puesto en matèria de sediments, perquè estem demanant 6,5 milions d'euros, doncs no s'ha invertit ni això, que a nivell del pressupost general de l'Estat és algo mínim. I parlant de milions, un altre dels punts, dels temes importants de l'esquema publicat recentment és el número 11 sobre la descontaminació de les zones més contaminades de la conca de l'Ebre. Les principals són Sabinyà, Nígo i Flix. En el cas de Flix parlen de dues alternatives per acabar de descontaminar-lo. L'alternativa 1 és invertir 10 milions d'euros i s'acabaria dins d'aquest cicle de planificació fins al 2027. L'alternativa 2 és invertir-ne 8, és a dir, 2 milions menys, i encara no acabarien el 2027, ho deixarien encara obert. I la Che està defensant l'alternativa 2, 8 milions d'euros i deixar-ho encara estancat. Això és una mostra, és simptomàtic de quina és la implicació de la Che a nivell de gestionar els sediments també al tram baix de l'Ebre, perquè per 2 milions d'euros en tot l'esquema de corrupció que hi ha hagut i en l'important que és el fet de descontaminar Flix per a poder gestionar els sediments d'estos embassaments, evidentment hem de reclamar des del territori que sigui com sigui, s'invertisquen estos 10 milions i que d'una vegada per totes acaben de descontaminar Flix. Encara que la descontaminació de Flix ha de quedar clar també que no ha d'impedir que es faci tot el que ja estem demanant, perquè realment no és un impediment, se pot avançar en paral·lel. Després crec que també és molt important tindre clar que igual les institucions ebrenques com les associacions com els regants també tenen un pes important i s'han de posicionar en aquest tema dels sediments i esperem que ho facin de manera contundent les pròximes setmanes, per a reclamar el mateix que des dels moviments socials estem reclamant. I en aquest sentit, la proposta de resolució que es va aprovar al Parlament el 2017 contemplava la creació d'una comissió per a treballar el tema dels sediments que només se va reunir 2 vegades en 2 anys i ara fa 1 any i mig que no ha sigut convocada. El motiu que es va al·legar va ser que la Direcció General d'Aigües no responia a la demanda que la comissió feia de les normes de gestió de les preses i tal. Ara que hi ha un context polític diferent, la Direcció General d'Aigües té un altre director i sembla que està més obert a debatre aquests temes i a poder buscar camins per a solucionar-los, reclamem també que es torni a convocar aquesta comissió dels sediments des del Parlament de Catalunya, perquè és molt important el paper de l'Agència Catalana de l'Aigua, el paper dels tècnics d'esta agència, dels tècnics de l'IRTA, i també les forces que fica i els pressupostos que fica el govern de Catalunya en aquesta qüestió de la gestió dels sediments, que és una qüestió també de conservació ambiental i per tant el govern de Catalunya també té competències. Era això. Hi ha coses com la gestió dels sediments quan arriben al delta. Ara mateix arriben riuades al delta carregades de sediments i no s'aprofiten prou.
perquè els canals de reg del delta no s'obrin. Llavors demanem també que els regants fiquen de la seva part per a combatre la subsidència al delta de l'Ebre. No hem de demanar només mesures a la costa, que entenem que un tipus determinat de mesures respectant el medi ambient i fent-les de la millor manera possible són necessàries, però també la gestió dels sediments quan arriben al delta s'ha de planificar bé, perquè quan no s'està cultivant arròs, quan sigui possible, entri l'aigua en sediments pels canals i combatre d'esta manera la subsidència. Si cal obrir el canal de Bombita perquè els sediments facin cap directament a la platja de la Marquesa, obrir la gola de Mitjor perquè facin cap més a prop de l'illa de Buda. Aquestes coses han d'estar planificades i des de les institucions catalanes s'hauria de treballar d'una vegada perquè tinguéssim aquests plans fets. Des de SEO BirdLife volíem reiterar el nostre suport a la Plataforma de Defensa de l'Ebre. Aquest suport l'estem donant des dels començaments de la lluita antitransvasament. Crec que la plataforma té el criteri per avaluar la situació i comandar una estratègia per a resoldre els problemes d'origen del delta. Des de la nostra associació o entitat també creiem que per a resoldre un problema greu hem d'anar a l'origen i, com han dit ells, l'origen està en el problema dels sediments que es queden a la conca de l'Ebre. Hem de tindre una visió holística del problema que englobi tant el delta com la conca, que SEO, des de SEO ja estem preparant les al·legacions per al tema dels ETIs que ha comentat la Susana, que ells tenen el nostre suport, que sempre l'han tingut, i que sí, com hem dit, després d'abordar el tema dels sediments, que és el principal i és el que ens hem de centrar des d'un primer moment, sí s'han de fer accions a les zones costeres del delta, dins del propi delta, que aquestes accions i aquestes solucions siguin solucions basades en la natura, que es tingui en compte els criteris científics i, a més, els exemples d'altres llocs del món on la gestió de sediments ja s'està fent i les solucions basades en la natura s'estan aplicant. Volia dir que hem de tindre una visió tècnica del problema, hem d'evitar el sentiment en aquest moment, hem de pensar en el delta com un tot i, a més, volia, perquè a vegades se'ns diu que els científics no arribem a la gent, volia dir que hi ha dues frases fetes conegudes que són: no se pueden poner puertas al campo, i que un pas enrere de vegades signifiquen dos passos endavant. I en aquest sentit reitero el nostre suport a la plataforma i a la problemàtica dels sediments, i que és la primera cosa que s'ha d'abordar. Bé, de fet, gran part del que volíem dir ja ho han exposat els companys. Tot i això, a mi m'agradaria recalcar algunes coses que són especialment greus i que no poden passar desapercebudes. Un és el que explicava la Susana, que és molt greu que l'informe oficial de l'administració, molt greu, transgiversi, obviï i negui les evidències científiques que fa anys que ens estan posant damunt de la taula els científics. Negar la subsidència de l'Ebre és un pecat, és una aberració. És més, no hi ha cap científic que estigui estudiant el delta de l'Ebre i la seva regressió que fiqui ni en qüestió la regressió i la subsidència de l'Ebre. Ningú. Que ara l'administració, en el document oficial que regirà quina és la gestió que ha de fer a partir d'ara de l'Ebre i del delta, ho negui, ja ens indica, en definitiva, que les intencions que tenen envers el delta són nul·les, són inexistents. Alguns estudis ens diuen que l'any 2100 més del 50% del delta estarà sota el nivell del mar. Per tant, la subsidència no només no és negada, sinó que fins i tot és quantificada. Per tant, que un informe científic, pseudocientífic, però que vol ser l'informe oficial, ho negui, ja el desvirtua totalment. I per tant ja ens ensenya les intencions que té el govern, que és no fer res.
Segurament poc interès té el govern envers el Delta, perquè segurament l'interès del govern envers l'aigua de l'Ebre és un altre. Penseu que està solucionat, està solventat, està estudiat, s'han gastat molts milions d'euros públics en estudiar com fer baixar els sediments de l'Ebre riu avall, i això són tècniques que estan aplicant-se en altres deltes i en altres rius, i científicament se sap com s'ha de fer, simplement hem de començar a actuar, hem d'acabar a fer els últims estudis, però començar a actuar. Però no hem d'oblidar una cosa, perquè baixin sediments, hem de permetre que els sediments saltin la presa, i això està resolt científicament, tècnicament, però ha de baixar aigua, perquè els sediments baixin riu avall. Vull dir, baixar els sediments i no baixar aigua és incongruent, és incompatible. Segurament la Che deu tindre més interès envers les 250.000 hectàrees en els regadius que es volen posar en marxa, que es regaran amb l'Ebre, que pas fer baixar l'aigua de l'Ebre riu avall i que arribin al delta, no? Llavors, aplicar tècniques per fer baixar els sediments, quan potser la mateixa administració ja contempla que no hi haurà aigua per fer baixar els sediments, potser pot acabar sent el motiu, no?, pel qual se negui un problema, i per tant, si nego el problema, ja no cal que busqui la solució. Faig passar anys, i qui anys empeny, doncs, demanem una gestió integral del delta. Integral vol dir sediments, vol dir litoral, no vol dir començar a fer esculleres i començar a trasbassar arena d'una platja a una altra, com s'ha fet sempre, esperant que la pròxima llevantada s'emporti l'arena, això no té cap solució. I per tant vol dir que tenim la necessitat de tindre un pla estratègic global que inclogui sediments, que inclogui subsidència, que inclogui litoral, que inclogui què hem de fer amb les zones litorals, amb les platges, la regeneració, què hem de fer amb tot això. Fins ara s'han fet pedaços. Fa uns anys es va adquirir una finca, la finca de Bombita, 516 hectàrees, 9 milions i mig d'euros, per fer una actuació ambiental per frenar la regressió. No s'ha fet res. L'únic que s'ha fet és ficar una finca a disposició de molts interessos. L'Ajuntament que es baralla per poder gestionar-la, els caçadors que volen la concessió de la caça, alguns que volen que se la deixi per cultivar-hi arròs. I del projecte inicial, que era restaurar com una peça, una estratègia global de crear zones naturals que ofereixin la regressió, res de res. Simplement 9 milions i mig d'euros gastats, 516 hectàrees de finca privada que va passar pública, i no se n'ha sapigut res més. I com això tot, són pedaços, fer callar les boques, quan hi ha un problema surten les reaccions immediates, que són promeses, passa el temps i aquí no passa res, no? Per tant, necessitem un pla global, necessitem que el nostre govern de la Generalitat apreti, reconeixem que la gestió de l'Ebre recau amb el govern central, amb la Confederació, però no per això la nostra administració ha d'abandonar allò que ha de fer, que és lluitar pel territori, lluitar pel delta, exigir les altres administracions i fer la feina que li pertoca perquè també en té, no? A grans trets... una última cosa. El company ha demanat que demanem que s'activin les comissions de debat i de participació, com és la comissió dels sediments. Estan sortint ara algunes estructures de coordinació, com pot ser la taula del consens, que són reaccions de sectors de la societat que necessiten coordinar-se, organitzar-se, com és la taula del consens bàsicament organitzada pels ajuntaments, però per exemple no podem oblidar que tenim a les Terres de l'Ebre la Comissió de Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre, que seria necessari que es reunigués perquè és una comissió que unia a tots els sectors, regants, pagesos, ecologistes, ajuntaments, administració, a tothom, i fa 3 anys que no es convoca. L'ha de convocar l'administració, la Generalitat. Fa 3 anys que no es convoca. En un dels territoris amb majors problemes ambientals, on caldria una coordinació, on caldria un debat, on caldria unir esforços per anar tots junts. Fa 3 anys que la Comissió de Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre no es convoca. Ja està.